Una cinquantena de municipis amb parcs eòlics constituiran una associació per demanar al govern de la Generalitat que reguli amb una llei el cànon que reben els ajuntaments per la instal·lació d'aerogeneradors. Aquesta associació, que encara està en procés de constitució, estarà presidida per l'alcalde de la Granadella i l'alcalde de Gandesa, Carles Luz, serà el vicepresident. Estem tots junts per tindre una veu dels municipis a la Generalitat, per demanar-li, dins de la mesura de lo possible, perquè es crea una taxa que regula les compensacions que han de rebre els ajuntaments, perquè avui per avui estem desemparats, en la qual cosa tenim el perill que es perdin. Fins ara, aquests cànons que les empreses eòliques aporten als ajuntaments no estan regulats per cap normativa i sovint depenen només d'un acord de bona voluntat entre les parts, un fet que provoca inseguretat als ajuntaments. Són convenis de bones voluntats, signats per les dues parts. Aquests convenis no tenen un marc jurídic que els regula, en la qual cosa teníem por que es poguessin perdre en el temps. Malauradament, ara, en el substrat de la retallada de les primes que reben les empreses que tenen instal·lacions d'energies eòliques, ara aquests convenis comencen a tindre un futur incert. A les comunitats autònomes de Galícia i València ja es va aprovar una llei que regula els diners que ha de rebre cada municipi per megawatt instal·lat.